La tasca de ser mare o pare durant l'etapa adolescent requereix un esforç de les famílies per readaptar-se, flexibilitzar-se i reajustar-se a fi de donar resposta a les diferents realitats. Resulta poc valuós partir de receptes prèvies. La recerca ens està mostrant evidències sobre com els programes d'educació parental de tercera generació són efectius per millorar l'exercici de la parentalitat en l'etapa adolescent. Però, què entenem actualment per parentalitat positiva i què s'ha de tenir en compte en aquests programes? L'exercici de la parentalitat positiva es refereix a un comportament ajustat dels pares i fonamentat en l'interès superior del fill. La qüestió de la parentalitat ens ha redefinit alguns aspectes en relació a com fer de pares que són molt rellevants durant l'adolescència. En primer lloc, la responsabilitat parental consisteix en un control autoritzat, però basat en afecte, en el recolzament i en la comunicació i acompanyament en la vida dels fills. Els drets de la infància, que s'inclouen en les dinàmiques familiars i comprèn la capacitació i la legitimització de les seves opinions i les seves emocions. I, finalment, la perspectiva ecològica, que posa en valor el context de la família per a desenvolupar correctament les competències parentals. Tot això queda representat en el triangle de la parentalitat. Aquest triangle ens mostra com el benestar dels fills és fruit de la interacció entre les seves necessitats, competències i recursos, la resposta que hi donen els pares i les mares i les característiques del context de la família. En l'adolescència es presenten nous reptes i els pares i les mares han d'adaptar aquestes respostes. Per una banda, l'adolescent comença a buscar la seva identitat sexual, les seves habilitats per gestionar de forma autònoma la vida quotidiana, dona molt valor a la llibertat d'expressió i la seva intimitat, així com a la seva participació en la comunitat. El grup d'iguals pren força i comencen a donar-se relacions simètriques, les primeres relacions de parella, la intimitat amb amics i també relacions importants a través de les xarxes socials. El control parental ha d'estar present, però ajustat a major intimitat, autonomia i independència i poder de decisió dels fills. Davant de tots aquests nous reptes, el suport socioeducatiu a la família és un enfocament molt prometedor. Els programes d'educació parental són una modalitat d'intervenció grupal que persegueix la reflexió i aprenentatge sobre competències parentals. Però no són reunions de pares o grups d'autoajuda, sinó que són espais on se desenvolupen processos d'ensenyament-aprenentatge per millorar les dinàmiques familiars. Són projectes dirigits, estructurats i amb objectius molt clars. Dins d'aquests programes, els de tercera generació són els més efectius i es caracteritzen per 4 aspectes clau. L'aprenentatge grupal, perquè permet compartir vivències i experiències entre els components del grup. La perspectiva holística, que treballa aspectes emocionals, comportamentals i també cognitius. La metodologia experiencial, basada en les creences i idees prèvies dels participants. I, finalment, un professional que adopta el rol de dinamitzador i de guia del grup. Aquests programes es poden dur a terme en molts i diferents contextos socioeducatius. Es tenen experiències de com se poden adequar a instituts, serveis socials comunitaris i també en serveis socials especialitzats. Però, com podem promoure la parentalitat positiva durant l'adolescència? Us proposem 5 recomanacions clau. Totes les famílies necessitem en algun moment donat ajuda. En aquest sentit, el universalisme progressiu defensa que aquests programes estiguin a l'abast de tothom i que s'intensifiquin
depenent del moment del cicle vital i les necessitats particulars de cada família. Els continguts dels programes han d'estar adaptats al període adolescent perquè la família tingui més capacitats per promoure les competències i les oportunitats de desenvolupament de l'adolescent. Fomentar una perspectiva positiva i capacitadora de pares i mares perquè les competències parentals s'ajustin molt més a la participació i capacitació dels fills. I la recerca també ens mostra que incloure sessions pels adolescents en aquests programes té una major eficàcia per afavorir l'encaix i reequilibri de tota la família. Finalment, els programes han de procurar donar resposta a necessitats emergents dels adolescents, com per exemple temes sobre gènere, oci digital o salut mental. Aquesta modalitat de treball és relativament nova, però també és una gran oportunitat pels professionals, donat que la recerca ens mostra els grans beneficis que aporta a pares, mares i adolescents. La finalitat és contribuir al desenvolupament positiu de l'adolescent a través d'un millor benestar i convivència de tota la família.